experiment de l'electricitat estàtica. Necessitem una bolsa de nylon i una botella de plàstic. Agafem la bolsa i la botella i frotem així. Ara la botella tindrà càrrega negativa i l'aigua s'aproparà fins a ella, fins a la botella. Com podeu veure, l'aigua es va manejant. Y fins así el nuevo experimento. Este es un experimento de electricidad estática. Lo que vamos a hacer aquí es poner el jabón aquí en el agua. Removerlo bien. Mira, cogemos un poco de jabón, lo ponemos aquí en la funda y lo esparcimos un poquillo. Ahora hacemos una burbuja. Y vamos a hacer que si yo froto el globo con mi cabeza, generará electricidad estática y hará que la pompa se mueva. Jabón a la mezcla y luego no la tires, que eso se puede aprovechar. ¿Lo estás grabando? ¿Me estás grabando a mí también? ¿Cómo lo estoy diciendo? ¿Qué estás haciendo? Hemos echado más jabón aquí para que esparcirlo por aquí y al hacer la pompa que no explote. Otra vez. Me duele ya el cráneo, Víctor. ¡Uy! ¡Uy! ¡Hurre! Acá. ¡Jo, qué guay!, ¿no? Va, me toca. Voy a probar yo también. Parece un iglú. ¡Hola! Que se pega. Hombre. Ya mismo. ¡Ah! Hasta aquí el vídeo de la electricidad estática. Si es que pareces listo y todo. Com heu pogut comprovar, els paperets s'han mogut. Mentre s'enfocaven els paperets, el globus del primer experiment ha anat caient. Ja després d'un minut ha caigut. Espero que us hagi agradat. Molt bones classes, estic així amb l'experiment que teníem que fer de l'electricitat estàtica. I us preguntareu, què vaig a fer? Doncs bueno, vaig a proposar un experiment que és amb globus, necessitarem un globus, i el que tenim que fer és simplement cargar-lo amb energia negativa i intentar que la sal, o sigui així, la sal s'apegue amb el globus, que té energia positiva. Anem primer a carregar el globus amb energia negativa. Per a carregar-lo necessitarem llana o amb el cabell, i jo vaig a carregar-lo amb la llana que tenim amb la jaqueta del col·legi.
carreguem amb alegria. I, bueno, pues... I a veure què passa. Si vegeu que no sé si es veurà molt, però s'ha pegat sal i bueno, com vegeu s'ha pegat sal perquè, com ja he dit antes, al frotar el globus amb energia negativa, la sal estava amb energia positiva i s'ha posat. I fins així el meu vídeo amb aquest experiment, espero que us hagi agradat i fins a l'altre experiment. Adéu. Voy a hacer mi experimento de electricidad estática, en el que os voy a demostrar cómo dos cuerpos de diferente carga se atraen y dos cuerpos de igual carga se repelen. Para ello necesitamos una funda de papel, un globo, un vaso con jabón y agua y una pajita. Con la pajita pondremos jabón en la funda. Cuando ya tenemos el jabón puesto, tendremos que soplar para crear una burbuja. Como podéis observar, si acerco el globo a la burbuja no va hacia el globo, porque tienen la misma carga. Pero en cambio, si lo froto con el mantel, y lo pego hacia la burbuja va hacia el globo. Porque tienen diferente carga. Y esto es mi experimento de electricidad estática. A classe vos vaig a mostrar el meu primer experiment que vos vaig a fer per a medi. Necessitem uns quants papers, un globus i una bufanda de llana. El primer pas que farem serà frotar el globus en la llana. I després veurem si els papers es poden pegar al globus. Els papers se peguen al globus perquè s'ha produït l'electricitat estàtica. Com podeu veure, s'ha pegat un trosset de paper i anem a tornar a veure si es poden pegar més papers. Ara, com podeu veure, s'han pegat més papers.